A finals d'agost, l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa anunciava un conveni amb l'Institut de Diagnòstic per la Imatge que havia de permetre que els més de 150 pacients de les àrees bàsiques d'Olot i Besalú no haguessin de desplaçar-se com fins ara a Girona per realitzar-se la prova de tomografia axial computatoritzada, un TAC. L'acord ja és una realitat i es posarà a la pràctica a partir del mes de març. Amb això ja hem incorporat, ja s'estan programant, i em sembla que el dia 1 ja comencen a fer-se aquí. Són TACs que l'Institut Català de Salut, que és qui gestiona aquests dos centres de primària, el d'Olot i de Besalú, enviava a Girona. Llavors, amb aquest acord, podem evitar que aquesta gent vagi a Girona, perquè hem creat aquesta aliança estratègica entre l'Hospital d'Olot i l'Institut de Diagnòstic per l'Imatge, una empresa pública del Servei de la Salut, que és la més gran en radiodiagnòstic a Catalunya, i això facilita poder resoldre les coses aquí. L'aliança amb l'IDI busca donar el màxim rendiment als professionals i als recursos del Centre Sanitari Garrotxí. Forma part una mica també de la política que intentem aprofitar aquest centre i la capacitat i el coneixement dels professionals, la política estrella del quilòmetre zero. Tot allò que puguem anar fent aquí per coneixement o per tecnologia, mirar que la gent no es desplaci. Hem d'aprofitar al màxim les instal·lacions que tenim a casa nostra. En aquesta mateixa línia va un altre dels grans objectius que es marca l'hospital en els propers anys: posar en marxa una unitat de cures per atendre els malalts crítics o semicrítics. El centre ja disposa dels espais per fer-ho, però falta equipar-los per assumir operacions complexes que ara no es poden portar a terme. Allà tenim 8-5 boxos tancats, més 3 més, que poden ser equipats perfectament per tenir el que alguns dirien vulgarment una UCI. Evidentment no al nivell de complexitat dels UCIs de Vall d'Hebró o del Trueta, però sí per tenir una col·lecció de malalts monitoritzats i supervisats o inestables, doncs, que puguem tenir aquest hospital. Al llarg d'aquest any també es posarà en funcionament un sistema d'informació als usuaris per citar-los i recordar-los les visites. Segons el director gerent de l'hospital, en aquest moment hi ha un absentisme d'entre un 10 i un 15%.